dona sons, formes mentals no perceptibles encara sensorialment. Benvinguts, bona nit i moltes gràcies. Avui fem una experiència on fem maridar l'experiència de la música i l'experiència gastronòmica, els sentits del paladar i els sentits de l'oïda. Jo espero que després de molts mesos la gent se'n recorde d'esta experiència. Hem agafat productes de la terra que tenim així a 100 metres escassos i hem elaborat un menú. I la veritat és que molt xulo perquè la idea era realçar la música al plat i al revés. Era que una de les coses li aportara a l'altra aquest punt d'excel·lència. Jo crec que ho hem aconseguit.